Tots els municipis de Mallorca s'han adherit al pacte de Batles i Batlesses per l'energia i pel clima, una iniciativa europea que han subscrit més de 7.000 ajuntaments de 57 països. L'objectiu d'aquest pacte és implicar les entitats locals en la reducció d'emissions de CO2 de cara al 2030. Amb la signatura d'aquest acord, els 53 pobles de Mallorca es comprometen a desenvolupar plans d'acció per invertir en energies renovables, millorar l'eficiència energètica, punts de càrrega elèctrica i també la reparació de fuites d'aigua. El Consell de Mallorca, coordinador territorial d'aquest pacte, s'ha compromès a mantenir les ajudes per a l'any que ve. El 2019 ha estat d'1,5 milió d'euros i el 2020 ara estan pendent de l'aprovació del pressupost, però bé, sí que veure que el compromís del Consell amb aquestes ajudes serà ferm i decidit per tal que, com a mínim, no se redueixin.